Bona tarda a tothom. Una miqueta d'atenció, si us plau, que començarem. Sí, gràcies. Bé, bona tarda, senyor alcalde, senyor Raimon, senyor Ramon Nadal, Artur Gaia, Tomàs Carot, Pere Tella, Manolo Rivera, components de l'Associació Cultural Amics de Pete Seeger, socis, sòcies i la resta d'assistents en nom meu i de la resta de la Junta Directiva, benvinguts al Bravium Teatre. Tot just els dies 12 i 13 de gener, encara no fa un mes, Reus s'acomiadava d'una programació carregada d'activitats durant l'any de la capital de la cultura catalana, per posar punt i final a una intensa activitat cultural. Reus, en aquest aspecte, no dorm. Prova d'això és la il·lusió en què l'associació Amics de Pete Seeger han preparat un seguit d'actes dedicats a la seva vida. L'exposició que recull la trajectòria de Pete Seeger 1919-2014 presenta la seva biografia, les idees i la seva personalitat. Respecte a la música, la faceta de compositor, les influències i el seu paper divulgador. En l'àmbit de compromís es destaca el treball amb els infants, els drets civils, el pacifisme, ecologia i sindicalisme, i altres aspectes d'aquest personatge tan polifacètic. També recull el seu pas per Catalunya en diverses associacions i actuacions. L'exposició és una iniciativa dels amics de l'Associació Cultural Amics de Pete Seeger, que es presenta amb aquesta mostra a la societat amb la finalitat de rescatar la figura del personatge, divulgar la vigència i universalitat dels seus valors humans i les cançons, amb el seu poder transformador. Aquesta exposició romandrà oberta des d'avui, dia 8 de febrer, fins al 12 de març, en un horari de 19:30 a 20:30, durant els dies laborables, i també en horari de representacions teatrals que es puguin fer aquí al Bravium. El dia 15 al 18 de febrer s'impartiran uns tallers de cant i d'instruments. El dia 15, dijous que ve, hi haurà una projecció de Cinefòrum en versió subtitulada. Tots aquests actes es faran de manera totalment gratuïta, prèvia inscripció a l'adreça de mail info@amicspitseeger.org. Com a cloenda, el dia 17 de febrer a les 9 del vespre, hi haurà el concert de Trin Seeger amb els amics, amb els músics Artur Gaia, Sergi Trenzano, Cati Plana i Quique Pellicer. Aquí sí que no és gratuït, sinó que farem pagar 10 eurets i els socis 8. La cultura, en totes les seves expressions, és l'eix configurador de la nostra vida col·lectiva. D'aquesta manera plasmem la nostra manera de ser i de sentir. I és el millor llenguatge per expressar-nos amb el que ens envolten. És per nosaltres, doncs, un plaer poder acollir aquesta primera exposició i estic segur que estarà plena d'èxits i encerts. Seguidament li passo la paraula al senyor Arturo Gaia, que és molt més coneixedor que jo de la vida de Pete Seeger. Gràcies i benvinguts al Bravium Teatre. Bona tarda. Bona tarda a tothom. Un plaer compartir este micròfon. Diu que és coneixedor de la vida de Pete Seeger. Jo en realitat aquí seria l'últim de la fila, perquè al costat de tanta gent poca cosa puc dir jo, a més sobre Pete Seeger. Jo l'únic que us puc dir és perquè estem aquí. Ja sabeu que sóc músic, en Quico el Celio, el noi, el Monteferreries i altres projectes que han tingut. Jo només puc dir-vos que estem aquí perquè el primer vinil que jo vaig tindre a les mans quan era, encara no era ni jove, va ser un vinil de Pete Seeger, que es deia Cantemos con Pete Seeger. Gràcies a aquelles cançons, jo penso, puc dir, que jo em vaig dedicar a cantar.
gràcies a allò me vaig animar a cantar i a intentar defensar-me en la meva guitarra. I no només per aquelles cançons, sinó per tota una filosofia que a poc vaig anar adquirint, no? Coneixent coses que encara formen part d'una lluita en la que encara estem molts de nosaltres compromesos, com tot el medi ambient, l'antibel·licisme, l'estar convençuts de que cantar té un poder molt gran per transformar la societat. Sense totes aquestes coses que penso que hem après gràcies a Pete Seeger, jo puc dir en tota seguretat que jo avui no estaria aquí. Aquesta és la primera part. La segona part és que quan va morir Pete Seeger l'any 2014, una sèrie de gent com jo, de la meva generació, que encara pensàvem dins de com està el món, encara teníem l'esperança, la il·lusió de que a l'altra part de l'Atlàntic havia un senyor amb més de 90 anys que vivia d'aquella manera i que tenia un banjo on posava que aquest instrument servís per derrotar l'odi, per nosaltres era una il·lusió, no? Quan va morir ens vam sentir una miqueta orfes, no? Per això vam fer humilment este Trent Seeger, que senyor Ramon mos ha fet un plafó que no mereixem al costat de coses tan grans, però moltes gràcies. A partir d'aquí, lo destí, Amistats Comuns, Tomàs Carot, pues mos va portar a trobar-nos i a tindre la sort de que esta trobada pues mos portés a... Les coses en la vida són així, diuen que mai res és casualitat i per això esta exposició i tot este projecte. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Il·lustríssim senyor alcalde de Reus, senyora regidora de Cultura, senyores i senyors, unes breus paraules en nom de la recentment creada Associació d'Amics de Pete Seeger per explicar per què uns actes en record de Pete Seeger, per què ara i per què aquí a Reus. Per a les persones que vostès ja saben qui fou Pete Seeger, molts dels quals ja tenim cabells blancs, no calen explicacions sobre aquest músic, compositor, cantant i activista social perquè la seva petjada és immensa. Als anys 40, dedicat a cantar a favor dels obrers i sindicats, en uns Estats Units fortament impactats per la depressió del 1929. Als anys 50, dedicat a difondre amb el grup Els Weavers els cants tradicionals del seu país, folk, blues, espirituals, però també d'altres països, incloent cançons de la Guerra Civil Espanyola, que desconeixíem a causa de la censura que imperava en aquella època. Una activitat que es va mantenir fins que, per les seves idees progressistes i considerades antiamericanes, se'l va incloure a les llistes negres de músics proscrits, havent de dedicar-se, com havia per tirar endavant tant la seva família com els seus ideals, a cantar per infants, adolescents i estudiants. Als anys 60, dedicat a cantar a favor dels drets civils de la gent de color i també a protestar amb la seva música i una postura clarament pacifista i antiimperialista contra la política exterior americana i especialment contra la guerra del Vietnam. Als anys 70, dedicat a un nou repte, cantar a favor de l'ecologisme i el medi ambient, promovent campanyes ciutadanes en contra de les indústries contaminants i especialment la nuclear. Als anys 80, si bé disminuint el ritme de concerts i actuacions públiques, col·laborant amb la publicació de llibres d'història de la música popular, sense deixar el seu posicionament progressista en defensa de tota causa reivindicativa en favor de la justícia i per la pau al món, participant en tots els actes amb els quals se sentia identificat amb els objectius. Als anys 90 i 2000, convertit en un referent mundial i començant ja a rebre el reconeixement que durant anys se li va negar, com per exemple rebent el màxim premi concedit als artistes del seu país, el Guardó de les Arts, la proposta popular no reeixida perquè se li concedís el Premi Nobel de la Pau i la difusió per tot el món de les seves cançons pel gran mite del pop Bruce Springsteen. Per la gent més jove, per la qual Pete Seeger és un nom desconegut o només n'han sentit parlar de lluny,
Gent nascuda als anys 80 i posteriors, espero que aquesta exposició que avui s'inaugura enceti el desig de saber-ne més. Personalment he d'afegir que, més enllà del reconeixement públic pel seu compromís ètic i persistència en un model de vida de fer servir la música com a eina de lluita contra injustícies i discriminacions, sempre defugint fama, honors i riquesa material, aquells de nosaltres que vàrem tenir la sort de compartir anys d'amistat, en el meu cas a distància, en unes èpoques en què només la correspondència i en casos necessaris els telèfons permetien contactar, quedàrem absolutament captivats pel magnetisme que Pete Seeger desprenia a nivell humà i el seu tarannà personal, un home humil, gens apegat al diner, jo diria enemistat amb ell, sempre generós i disposat en tot moment a respondre a qualsevol sol·licitud i favor que estigués en la seva mà de fer-ho. Jo recomano la lectura de la seva biografia, escrita pel professor Dunaway de la Universitat de New Mexico, biografia de la qual existeix una versió en castellà, de l'original de l'any 80, i una versió en anglès actualitzada el 2007. Aquests actes en record de Pete Seeger no són uns actes només de reconeixement, que sí que ho són, amb un to nostàlgic, sinó que volen preservar un esperit de visió de futur, de constatació de que els missatges dels centenars de cançons que Pete cantava segueixen tenint una vigència actual innegable. I haurien de servir per resoldre, o com a mínim contribuir a apaivagar, els greus problemes de les societats actuals, que n'hi ha molts a tot el món, arreu i també a casa nostra. El projecte d'aquest grup anomenat Trent Seeger, que en certa forma ha estat el motor inicial i impulsor d'aquest moviment actual seegerià, té una visió de present i de futur, i a fi de poder entendre millor el que vull dir, només cal que llegeixin amb atenció el text del plafó de l'exposició que porta el títol de La filosofia de vida i pensaments de Pete Seeger. Abans de cedir la paraula al proper invitat, els diré que aquests actes es fan a Reus gràcies a la generositat del Teatre Bravium, que ens va obrir sense condicions les seves instal·lacions, per tant, el nostre sincer agraïment per a tot el seu personal i especialment pel seu president, el senyor Ferran Figuerola. A més, avui tenim la sort de tenir entre nosaltres una altra icona de la música, en aquest cas del nostre país, i que és la persona que millor pot parlar de Pete Seeger en haver-lo convençut perquè vingués a cantar al nostre país quan encara ens trobàvem sota el règim franquista, i que va organitzar gairebé tots els seus concerts a l'Estat, malgrat les dificultats d'aquells temps. Uns esforços valents, gràcies als quals milers de catalans i ciutadans d'altres comunitats vàrem tenir la sort de gaudir en directe d'aquest mite del folklore americà i de la cançó combativa i de protesta. En refereixo en Raimon, el qual agrairia que adrecés unes paraules en record del seu amic i col·lega amb qui va compartir no solament la creació musical, sinó també el compromís social. Bona nit. Quan en Ramon Nadal va telefonar que feien aquest acte pel Pit, de seguida vaig dir que sí, perquè amb el Pit ens ha unit, i amb la Toixi i la seva dona, una amistat realment forta que, malgrat la distància, ha crescut sempre. Nosaltres vàrem anar a Nova York per uns mesos, perquè aquí no es podia fer res, jo tenia moltes prohibicions a partir del recital que vàrem fer en març del 68 al Price a Barcelona, que no cobrava ningú i els diners anaven pel moviment obrer, i després el que vaig fer a Madrid en la Facultat d'Econòmiques també el 68, ara fa 50 anys. I a partir de fer a Madrid les coses es van complicar encara més, que sempre havien estat complicades, es van complicar més, i aleshores vam decidir analitzar, jo dic, què fem aquí si no podem cantar. Teníem un amic que treballava, dic, teníem, perquè a la meva edat hi ha molta gent que ja no hi és i sap molt de mal això. Hem tingut la sort i ara, diguem, la desgràcia al mateix temps de ser amics de gent que tenien una miqueta o molta més edat que nosaltres. Total, que evidentment per llei de vida se'n van abans, i alguns sense saludar, d'altres encara has tingut més temps de fer les coses.
tancat aquest parèntesi, el 69 no es podia fer res, i aquest amic nostre diu, escolta, que allà ell havia fet aquí un llibre que es va publicar en el 69, em sembla, sota el pseudònim de Javier Padilla, el seu nom és Fernando Santos, treballava de traductor a l'ONU, i allà a Nova York, i diu, aquí ell coneixia molta gent, el Pit, a tot el món del Broadside, de Sing Out, vaja, a l'Alan Lomax, a Leventhal, que era el mànager de Pit, bueno, tot aquest món que hi era. I aleshores, veniu allà, que allà doncs, podeu fer alguna cosa i tal. Arribem allà, i clar, fer coses no era gens fàcil. El Pit ens va ajudar molt des de molts punts de vista, va fer la presentació del meu disc que es va publicar a Fallways Records, que van venir a quan jo he fet els recitals aquests al Palau per dir que hi ha acabat, doncs van venir des de l'Smithsonian per donar-me una distinció gràcies a aquest disc que ells tenen ara i que el presentava Pete Seeger. Amb el Pete vàrem parlar de moltes coses, el vaig sentir cantar la primera vegada en St. Gregory Church, allà amb molt poca gent, després em va portar a cantar amb ell al Carnegie Hall i parlàrem de moltes coses. I entre les coses que parlàrem, jo vaig intentar dir que, escolta, seria millor que vinguessis a cantar. Diu, home, jo allà en la dictadura, que aquest és un problema que sempre em plantejava amb els artistes progressistes de fora d'Espanya i amb els intel·lectuals en general, perquè és impensable. Home, diu, jo cantar allà en una dictadura no està clar. Diu, home, jo els hi deia, si no veniu ningú de vosaltres, només ve la gent que està d'acord amb la dictadura i la gent jove no s'enterarà de què passa fora. I això sembla ser que va ser un argument que va convèncer. Aleshores van venir aquí, l'organització no va ser meua, va ser de l'Analisa, perquè jo sóc incapaç d'organitzar res, les coses són com són, i que vam intentar cantar, van cantar, jo en aquell moment no podia cantar aquí, i perquè la lògica és que haguéssim cantat junts, però les coses estaven com estaven. Aleshores va cantar a Terrassa, la primera vegada que cantava a l'Estat espanyol, va cantar a Terrassa, i després amb la gent que coneixíem nosaltres al País Basc, que també va cantar, i després a Sevilla també va cantar, i a Madrid no va poder ser perquè la gent que nosaltres teníem contactes doncs volien fotre allò que diu un pollo, que diuen, no? Volien fotre un verde i no era aquest el cas de fer un pollo precisament un home que venia d'aquestes. Aleshores allà no es va poder cantar. Va intentar cantar a Barcelona, a Barcelona va poder cantar, bueno, va cantar però estava prohibit, vull dir, va cantar en una, em sembla que era una facultat. Sí, havia de cantar a la facultat, va cantar en un bar. Exacte, vull dir, com allà no va poder cantar, es va cantar en un bar amb una mica de gent. Bueno, va tenir contacte, li van posar contactes, va dormir a casa, estava amb nosaltres, o sigui que va ser una cosa però molt, molt, molt d'aquelles que te recordes de tota la vida. Jo he portat el programa que vam publicar a Terrassa i com que ara ja fa tants anys, això és del 70, potser igual té una certa gràcia llegir-lo avui. I vull llegir-lo. Dic, de la nostra estada als Estats Units, la meva dona i jo hem portat unes amistats que considerem de molt més valor que tots els possibles èxits o contactes professionals. Entre aquestes amistats, les que mantenim amb la família Seeger és una de les més apreciades a casa. Mika, Toshi, Pete, Emilio són ja per nosaltres amics de tota la vida. A casa d'ells, prop de Nova York, parlarem de moltes coses i ens cantarem cançons, que és una manera de parlar que tenim els que cantem. També parlarem d'un possible viatge d'ells al meu país i de la possibilitat d'uns recitals de Pete ací. A Pete la idea li va agradar, encara no fa un any i avui el tenim a Terrassa. Vaig sentir cantar per primera vegada Pete Seeger en viu el dia 4 d'abril de 1970 als baixos de l'església Sant Gregori a Nova York. Imagino que la major part dels assistents d'avui els sentirem cantar en directe per primera vegada. Estic segur que serà una experiència vital i inoblidable com ho fou per a mi. La capacitat de comunicació que aquest home alt, d'uns 50 anys, barbut i flac, posseeix, és incommensurable. La seva integritat com a home de principi, la seva generositat personal i el seu amor per la llibertat es fan tangibles al moment en què agafa un banjo o una guitarra i es posa a cantar.
És clar que si sabíeu anglès copsaríeu immediatament quins són els motius del seu cant, però si no en sabeu també arribareu, pot ser amb més facilitat, a la nuesa elemental de l'impuls, a les veritats primeres del seu art, perquè Pete Seeger és tan gran artista com lluitador, i el seu cant és la síntesi d'aquests dos ingredients, art i lluita. Un dels perills que sempre tenim en jutjar els altres pobles és la confusió entre govern i gent. Homes com Pete contribueixen a destruir aquesta confusió. En molts pocs llocs del món, el govern representa la gent governada. Vosaltres podreu veure aquest vespre com un cantant del poble està a l'altre costat del sistema establert al seu país. Si ens posem a generalitzar, resulta innegable l'existència d'oprimits i opressors als Estats Units i arreu del món. Pete Seeger ha estat el cantor dels oprimits tant perquè ell mateix empateix de l'existència dels opressors, discriminació dels mitjans de difusió envers ells i les seves cançons, com pel contingut de les seves cançons i la seva conducta pública i privada. Durant l'època McCarthy fou sentenciat a 10 anys de presó, les demanaven, no van arribar a ser sentència, m'ho va dir ell, que afortunadament no va haver de complir. Que aquest home canti per primera vegada al país a Terrassa ens sembla un fet ple de significat i no és cap casualitat. Els porcs no ho trobaran bé i la borregada no hi donarà importància. Nosaltres sabem i som conscients del sentit d'internacionalisme i de fent els oprimits contra els opressors que aquest acte té. I això és el que vaig escriure en 1970. Jo directe. Bé, doncs molt bona tarda a tothom, el president del Bravium, Ramon Nadal, Arturo Gaya, en Raimon i també la regidora de Cultura, Ciutadania de Reus. El poder transformador de la cançó. Quantes coses ha transformat la cançó? Abans ho parlàvem amb en Raimon a l'arribar, que d'aquella Olímpia i d'aquell El vent i aquell Ara digueu, quantes cançons avui vigents encara? Per això el poder transformador de la cançó, i encara avui aquestes cançons tenen sentit i encara es canten. Per això avui aquest homenatge a Pete Seeger, que sens dubte és un referent de la música popular contemporània, de la cançó protesta i del ressorgiment d'una nova generació al seu moment que va fer punt de referència en el segle XX, com en Bob Dylan o com en Bruce Springsteen. Pete Seeger cantant als carrers de Nova York, a les grans ciutats dels Estats Units, però que també té amics aquí a Reus i a Catalunya. I aquesta és la gran importància dels homes que són referents en el món. La cançó protesta, la reivindicació. Abans s'ha parlat de l'amor a la llibertat. Ara en Raimon ha parlat d'un text que va escriure al seu moment a Terrassa quan va venir a cantar. Avui som tots aquí. Avui estem on som i dels moments que vivim. En Raimon ha dit unes paraules que ara no es podrien dir. La cançó encara és latent i les cançons de llavors encara avui es canten. Acabo per dir-los que moltes gràcies per estar avui aquí, en aquest acte, que voldria reconèixer la feina d'en Ramon Nadal, perquè ja fa uns mesos que em va dir escolta, m'has de venir, i en Ramon si em diu que vinc, jo vaig, perquè només la seva força també és important a tenir en compte com a ciutadà. Gràcies a tots vostès, gràcies Raimon. I acabar amb una altra frase que ha dit en Gaya, de qui Concelio. Ha parlat dels banjos i la llibertat, més o menys. I jo els hi dic, per derrotar l'odi fan falta encara molts banjos. Moltíssimes gràcies a tots vostès.